Compromís ha comprovat que la matrícula del cotxe Lancia V2802CP, cobert de pols i molt antic, que es troba de forma permanent aparcat a l'interior de l'Ajuntament, pertany a la diputada de les Corts Valencianes, doña Rita Barberà Noya, com consta en la seva declaració pública de béns. Per a Compromís, aquest cotxe simbolitza l'actitud de la senyora Barberà amb l'Ajuntament. Una actitud de considerar-lo un cortijo on pot fer de tot, fins i tot considerar que l'Ajuntament és un lloc ideal per a deixar aparcat un cotxe que ella mateixa ja no li dona cap valor. Nosaltres li demanem a la senyora alcaldessa, en primer lloc, que retire de forma immediata este cotxe. En segon lloc, que pague a l'Ajuntament per tots els mesos que ha tingut el cotxe aparcat en un lloc públic, com hauria de fer qualsevol veí. I en tercer lloc, li volem recordar que la policia municipal agafa estos cotxes en el carrer i els retira. Hauria de fer exactament el mateix amb ella. Nosaltres volem deixar clar que este lloc és el lloc ideal per un aparcament de bicicletes, per als treballadors, per als regidors i també per la senyora alcaldessa si ella ho desitja.